A Mallorca hem de lamentar avui 10 persones que han mort, s'ha anunciat 10 persones que han mort, però realment no és que totes hagin mort avui, sinó que algunes van morir fa un període de dies. El que passa és que les proves s'han anat fent durant aquests dies, fins ahir vespre no es va diagnosticar que havia estat per coronavirus. Són aquestes 10 persones mortes. Ara mateix, a Mallorca, 384 persones hospitalitzades, 73 d'elles són a la UCI. També tenim bones notícies, i és que pel nombre d'altes de les 91 que hi ha hagut a les Illes Balears avui, 88 responen han estat aquí a Mallorca. En total, d'ençà que va començar la crisi, hi ha hagut 767 persones que han estat donades d'alta. Sí, Manel, avui fa un mes que es va decretar l'estat d'alarma a tot l'estat per frenar l'expansió del virus. Ja poden dir, Manel, si ha fet efecte. Sí, Bernat, han estat 4 setmanes que hem viscut gairebé tothom, molta part de la població que s'ha confinat, i hem vist una primera part de pujada de número de contagis, després s'ha estabilitzat i ara darrerament ha anat a manco. Si les primeres setmanes hi havia de més 90-100 casos de contagiats, ara estan entre 20 i 40 aquesta forquilla. I això ha estat, en part, o gran part, segons comenta el govern, gràcies a que la gent ha quedat a casa seva en aquest confinament. Això ho hem vist amb aquesta corba que ja està descendent, no? És a dir, passem d'estar dient, al millor d'informant casos de 80 o 100 casos diaris, a, com avui, 20 i algo de persones. És a dir, que aquest segon objectiu de disminuir la transmissió, que està clar que quan una persona queda a casa doncs és el primer que un cerca, doncs també jo diria que està o està en vies d'aconseguir-se.